Vam començar al setembre de 2009. Un grup d'entusiastes ens vam començar a reunir. Ens va costar escollir nom i finalment va ser l'activitat física i l'esport. El primer any, entre mails, això perquè serveix, altres reunions presencials, informació de tota mena, a poc la cosa va començar a rutllar. Aquest segon any, molt millor. Moltes idees i propostes a treballar. A les presons es fan moltes activitats físiques i esportives. Esport i presó van units des de sempre. Què seria una presó sense una pilota? Realment, seria una cosa difícil de conduir. I cap al poliesportiu com cada dia. L'intern s'allibera de tensió. Es relaciona amb l'altre. Comparteix. Crida. Riu. Juga. Competeix per una pilota. Es sent lliure. I amb ell estem nosaltres, els tècnics d'esports que l'acompanyem en el seu camí. La nostra feina és apassionant. L'objectiu és millorar la qualitat de vida dels interns per mitjà de l'activitat física i esportiva consolidant hàbits saludables. Amb el programa Compartim hem tingut l'ocasió de conèixer-nos millor, explicar les experiències, recórrer les instal·lacions. Ens hem endinsat en les noves tecnologies de la mà d'en Genís Roca i Dolors Reig. Hem convidat esportistes d'èlit com el Xesco Espar. Hem presentat dos productes de treball col·laboratiu. Hem trobat un espai interactiu on opinar sobre la nostra realitat, inquietuds professionals, i estem a l'inici d'un treball motivador que segur que ens farà créixer com a grup i d'aquesta manera poder seguir acompanyant a l'intern en el gran plaer que és fer esport.